Una vegada elles estaven ja molt fortes i valentes per anar criant molt i posant mel, parlarem de que hi ha que tallar-les. El no tallar-les pot crear el problema de que mos s'aixamenen. L'aixamenar-se només vol dir una cosa, la colmena està molt forta, no caben ja dins del rusc i necessiten espaiar-se. L'espaiar-se és o bé se'n van a la reina en un grup d'abelles a buscar-se el lloc que elles veuen apropiat per fer-se una nova colmena i queda molt debilitat el rusc que elles tenien i s'han anat, perquè es queda la meitat de gent. El recuperen prompte i l'eixam també se n'ha anat perquè es troba prou fort per recuperar-se prompte i fer una nova colmena. Entonces, el colmener el que sí que feia era, antes de que s'aixamenaren, el partir-les, que diuen. Partir-les volia dir que quan una colmena estava molt forta, li llevaven part de la cria, li llevaven part de la gent, ho passaven a una colmena nova i elles ja es treien la reina o anava ja en elles, depenia del pas que havien pegat, i es recuperava amb molta pressa perquè sempre ho feien en plena floració, que era quan elles tenien menjar i pol·len i de tot. I això hi havia que anar a cuidar perquè no te s'aixamenaren, si no se podia debilitar les colmenes. I era faena feta que no era aprofitar quan se n'anaven. Com veureu, elles quan tenen ja molta mel, la sellen. La sellen perquè no xorrolle, perquè no se'n vagi, i n'hi ha apartaets que tenen cria i apartaets que tenen mel. La mel, per poder-la traure en l'extractor que veurem després, hi ha que llevar-li el sell, perquè si no li llevem el sell, resulta que no mos ix, no centrifuga. Que al passar el sellat el tenim que tirar al bidonet en el garbell perquè la mel que vaig anat en el sell que han llevat no es llança a perdre i s'aprofita. Per colar volia dir llevar-li el sell. Anem a veure el que era el dessellar i necessitaves tindre molt de temple. Sempre es buscava una persona que fos hàbil perquè aquesta feina era una miqueta delicada. No hi havia que llevar-li ni molt ni poc. Hi havia que fer que així i aprofitar el sell al màxim. El que es llevava no el llançava a perdre, perquè anava la part de cera en la cera i la part de la mel, com veieu, ara es queden els foradets oberts perquè el centrifugat la pugui traure. I ara ho tirem així dins perquè vaig escorregant-se. Este bidonet era per dessellar. Això mesclat no val res, però separat cada cosa va al seu puesto i no es llança a perdre res. Quan ja l'havien llevat, el marc i la làmina plena de mel ja es podia posar en l'extractor per fer la feina corresponent i traure-li tota la mel que estiguera aprofitable. Això tot tenia el procés i fer-se conforme calia, llançant a perdre el mínim possible del que era la cria, perquè si agarraves un marc en cria i el passaves per l'extractor, aperillava que el centrifugat de l'extractor i la força te'l traguera la cria i llançares a perdre. No era bo el fer-ho en cria, procurem que no n'hi haguera, però si n'hi havia alguna cosa, s'havia de colar tota ben colar, com veieu en els colaors, perquè era la manera que n'hi hagueren menys impureses. Podien haver alguna abelleta morta, podia haver alguna larva de les que estan elles criant, podia haver algun trosset de cera i al colar-la la purificava i estava més decenta.